seguro aquesta xerrada, que com deies, considero que és molt important perquè és molt important fer memòria, però també és molt important fer memòria de cara a que avui en dia doncs, hi ha grups feixistes que persisteixen a casa nostra. I jo intentaré ara fer-vos una mica un fresc d'aquella actiu avui en dia al Principat de Catalunya, i matiso, em concentraré principalment aquí a la comunitat autònoma de Catalunya, perquè la situació dels països catalans és molt diversa i és bastant diferent la situació que tenen al País Valencià que aquí. Jo em concentraré aquí a Catalunya i ho intentaré fer d'una forma que us doni doncs, eines per, com que sou una organització política, jo us descriuré una mica com a periodista doncs, el que he pogut veure que hi ha a Catalunya avui en dia, però bueno, intentant donar-vos eines d'anàlisi que després us facilitin a vosaltres la reflexió pública. No? I per fer-ho ho estructuraré en tres grans apartats. Primer de tot, brevíssimament, una descripció històrica de com l'ultradreta a Catalunya doncs, ha existit des de la Segona Guerra Mundial i després durant la restauració històrica, per derivar uns conceptes que ens ajudin a fer una cartografia de quins grups hi ha actualment i com es diferencien els diversos grups que hi ha actualment a Catalunya en tot l'àmbit de l'ultradreta. No? Després em concentraré en els dos principals grups que segurament doncs, dels quals heu sentit a parlar, la Plataforma per Catalunya, el qual feia esment ara d'acompanya, i el Casal Tramuntana, que són dos exemples de dos dels àmbits en els quals doncs, actua l'ultradreta avui en dia, que és el carrer i a les institucions. I finalment, després de descriure el creixement de Plataforma per Catalunya, miraré que de fer-nos la pregunta de quines claus poden servir per interpretar els motius d'aquest creixement i, per tant, sabent quins són els motius d'aquest creixement, com podem des de l'acció política, combatre'ls plantejant unes tesis que després, doncs, quan acabi, doncs, podem debatre aquí col·lectivament. Primer de tot, una breu història de com l'ultradreta doncs, ha actuat a casa nostra des dels anys 40, no? Donant per sentat, evidentment, que hi havia el règim franquista i tot això. A l'Europa de la postguerra, després de la Segona Guerra Mundial, la primera ultradreta estava molt condicionada amb la persistència de vells dirigents o vells militars que havien estat implicats en el nazisme, i llavors doncs, la ultradreta estava molt vinculada a organitzacions polítiques doncs molt clarament nostàlgiques i clarament apologetes del nazisme, no? Neonazis clarament. No? A l'estat espanyol, l'existència d'un règim doncs, que havia estat aliat al feixisme, com el franquisme, va facilitar que aquest neonazisme s'instal·lés molt clarament a casa nostra. No? I la història de l'ultradreta nostàlgica del règim nazi alemany comença a l'estat espanyol precisament el 8 de maig del 45, quan s'assigna la capitulació del Tercer Reich. No? El 8 de març del 45 una avioneta cau a una platja del País Basc i de l'avioneta surt el León de Grel. El León de Grel era el lloctinent del Tercer Reich a Bèlgica. No? I el León de Grel és un dels molts exmilitars, exmembres nazis, exactivistes al Tercer Reich que refugien a l'Espanya franquista i que aprofiten la convivència de Franco per viure tranquil·lament aquí. El León de Grel va viure tan tranquil·lament aquí que a Bèlgica va ser condemnat a mort i l'estat espanyol mai el va extraditar. No el va extraditar, evidentment, Franco, tampoc el va extraditar Adolfo Suárez i tampoc el va extraditar Felipe González, i León de Grel va morir a Màlaga el 1994, molt tranquil. No? Joves crescuts i socialitzats políticament als anys 50 i 60, especialment doncs, en àmbits urbans com Barcelona, van utilitzar aquestes figures neonazis per socialitzar-se en el neonazisme. I d'aquesta socialització en el neonazisme de joves dels anys 50 i 60 va sortir una de les organitzacions de ganes del neonazisme europeu, que lamentablement és d'aquí de l'estat espanyol i especialment de Barcelona, que és CEDAVE. No? CEDAVE és una organització que serveis secrets d'Europa, per exemple els serveis secrets alemanys, a l'any 90 encara veien que era una de les principals organitzacions neonazis de l'Europa occidental, que va persistir fins a mitjans dels 90 i que va ser la primera gran organització neonazi que va
que vam tenir aquí a la Generalitat. Després d'aquesta primera fase de neonazisme més clàssic, a partir dels anys 70, a Europa, tenim un altre condicionant que també cal tenir en compte. Si a la primera fase el condicionant era la pervivència de persones que havien estat implicades en el Tercer Reich i en el règim d'entreguerres, a l'Europa, a partir dels anys 60, hi ha un altre fenomen a tenir en compte en Europa, que és l'aparició del baby boom, és a dir, una generació de joves que tenien temps lliure, perquè vivien en l'Europa dels estats del benestar. A Anglaterra hi ha joves que tenen temps lliure i que es poden dedicar a escoltar música, a desenvolupar gustos musicals, a desenvolupar tribus urbanes, etc. I un exemple d'aquesta tribu urbana que es desenvolupa amb aquesta joventut que té capacitat d'oci són els skinheads. Originàriament un grup juvenil que no està vinculat a la ultradreta, però que a partir dels anys 70, i aquí entrem a la segona fase del neonazisme europeu, alguns grups skinheads són cooptats per moviments polítics ultradretans com és el British National Party, i per tant sorgeix un altre fenomen que no és ja el d'una ultradreta tant de partit, sinó una ultradreta que no està en un àmbit tan polític, sinó en un àmbit protopolític, és a dir, previ a la política, previ a l'acció política, que es vincula molt més a ambients juvenils, que es vincula molt més a tendències subculturals, i que a l'estat espanyol apareix a partir dels anys 80 i que té la seva incidència màxima als anys 90, i que es vehicula sobretot a través del futbol, amb l'aparició dels ultrasurs, els boixos nois, les picades blanquiatules, als anys 90, i a través de la música, del rock contra el comunisme, del rock anticomunista, del rap, no? Per tant, tindríem els neonazis clàssics i els ultradretans no tan polítics, sinó més vinculats a entorns subculturals, no? Tant a l'Europa Occidental com també concretament a l'estat espanyol i aquí a Catalunya. En la darrera dècada tenim una tercera onada d'un nou fenomen ultradretà que també apareix a tota Europa i que també té possiblement 5-10 anys una expressió concreta aquí a Catalunya, no? Que és davant de l'esgotament de les formes d'acció política que havia desenvolupat la ultradreta amb els partits clàssicament i clarament neonazis i clarament i explícitament nostàlgics, i també amb la forma d'acció política de carrer amb els caprapats mobilitzats per l'ultradreta, davant de l'esgotament d'aquestes formes d'acció apareixen nous populismes que el que intenten és dissimular el missatge ultradretà rere discursos populistes del nosaltres no som xenòfobs, però, no? Aquí el precedent és el Front Nacional de França. El Front Nacional actua des dels anys 70, també actua als anys 80, però fins a mitjans del 80 i especialment fins als 90 no té l'èxit. No? I té l'èxit precisament perquè aconsegueix dissimular el seu discurs xenòfob rere fórmules que ja no són estèticament i explícitament neonazis o neofeixistes, sinó que són, ja han fet la mutació cap al populisme. I aquesta experiència lamentablement exitosa del Front Nacional de França és replicada per formacions en altres països europeus i a Catalunya concretament per Plataforma. I això passa a nivell de les organitzacions polítiques, però també passa a nivell de carrer. És a dir, en aquest espai protopolític també comencen a desaparèixer, encara que perviuen, els caprapats polititzats a l'ultradreta, i donen pas a grups més casuals que intenten dissimular una estètica més clarament caprapada i que intenten captar els joves dissimulant el missatge més netament neonazi rere altres discursos que veurem com s'expressen concretament a Catalunya. Per tant, d'aquesta breu història, d'aquest breu repàs, podem desenvolupar uns conceptes que ens permeten diferenciar l'ultradreta, que ara veurem com podem trobar a Catalunya, depenent del criteri espacial i depenent del criteri estilístic que utilitzen per fer la seva acció política. El criteri espacial és si situen, en quin àmbit es situen, si situen en un àmbit clarament polític, clarament institucional, clarament partidari, o situen en un àmbit protopolític, prepolític, és a dir, de carrer, de subcultura, no? I normalment subcultura juvenil.
I per estil, si són neofeixistes clàssics, que diuen clarament nosaltres som nostàlgics del Tercer Reich, o del règim franquista, o de la Falange, o del règim de Mussolini a Itàlia, o si són una nova ultradreta que amaga aquesta nostàlgia que poden seguir sentint íntimament, no? Com va dir el Josep Anglada a Canal 9 un cop, no? Jo soy franquista de corazón, però ara no el puedo decir, i de cara en fora apareixen en un discurs populista de la nova ultradreta. No? Per tant, podem crear aquests eixos, no? És a dir, si és una ultradreta populista o és una ultradreta clàssicament neonazi, si és una ultradreta concentrada en l'acció política o si és una ultradreta concentrada en l'acció de carrer. I amb aquest mapa podem fer una cartografia de quina ultradreta, i ara ja entro en el cas català, tenim avui en dia a casa nostra. És una ultradreta que és contemporània, és a dir, jo les he fet ara en etapes en el temps, però que avui en dia doncs, segueix per vivint la primera ultradreta que us he descrit, doncs segueix per vivint. Per tant, avui en dia a casa nostra, que ara ja es va dissoldre a mitjans dels anys 90, però seguim patint la presència d'epígons d'ex-dirigents de FEDAD. No? És el cas de la Llibreria Europa, que és el més conegut i el que segurament doncs, tots vosaltres coneixereu, que manté a Gràcia, al barri de Gràcia de Barcelona, el Pedro Varela, que va ser l'últim dirigent de FEDAD. És el cas de Devenir Europeo, que és un grup de discussions i debats clarament neonazis. És el cos de l'Associació d'Amigos de Ontegrel, que té adherits aquí a Catalunya però que és d'abast estatal. És el cas també, per exemple, d'una persona que va militar a FEDAD però que ha fet el pas a l'independentisme, que és el Xavier Andreu de Militària, que avui en dia és ultradretà però no és ultradretà espanyolista com la majoria d'ultradretà que tenim a Catalunya, sinó ultradretà independentista. A part d'aquests epígons de FEDAD, als anys 90 ja va aparèixer el Movimiento Social Republicano, que és una altra expressió, és un partit, per tant se situa en l'àmbit de l'acció política i ja mira de camuflar més el seu missatge i no adoptar formes tan clarament nostàlgiques. No? I l'exemple clàssic de més paradigmàtic aquí a Catalunya d'un partit que mira de seguir l'estela del Front Nacional de França i disfressar el seu missatge feixista amb discursos populistes és Plataforma per Catalunya i les seves joventuts, les joventuts identitàries de Catalunya. No? També existeix Via Democràtica, que és una escissió de Plataforma per Catalunya, una escissió de l'exsecretari general del Josep Anglada, que es va barallar amb ell poc abans de les eleccions municipals del 2011 i que té certa implantació a Sant Just d'Esvern, on és regidor doncs, el dirigent de Via Democràtica i en alguns nuclis del Baix Llobregat. És perillós en tant en quant el seu líder té molts diners i es pot pagar campanyes publicitàries molt importants. És a dir, no hem de descartar que en el futur, en algunes campanyes electorals, haguem de maldar amb la presència de Via Democràtica. No? Després, en l'àmbit no tan partidari, sinó més d'activisme de carrer, tenim el casal Tramuntana, és un casal del qual potser n'heu sentit a parlar, actua al barri del Clot de Barcelona, va obrir el gener del 2012 i ja ha aconseguit tenir bastant d'èxit, ja ha aconseguit tenir bastant de creixement, sobretot entre persones bastant joves, d'entorn dels 20 anys, amb un discurs doncs, també equiparable al discurs que fa Plataforma per Catalunya a l'àmbit polític, un discurs que comença sempre amb el jo no soy xenòfobo, però, no? I per tant, populista. I després hi ha una petita facció de gent que militava al casal Tramuntana fins a mitjans de l'any passat i que ara doncs, han estat expulsats i que estan buscant ubicar-se i que caldrà seguir properament per veure on van a parar. En l'àmbit també dels partits polítics, però ja no tan disfressats i amb un discurs doncs, molt més explícitament nostàlgic dels règims dictatorials feixistes que hi ha hagut a l'Europa del segle XX, trobem una plataforma de partits que segurament tots vosaltres coneixereu perquè se'n va parlar molt a partir de la diada de l'any passat, que és l'Espanya en marxa, que agrupa partits que són clarament nostàlgics, clarament es reivindiquen hereus doncs de la Falange, del falangisme,
i que tenen un discurs explícitament disposat a la violència, sobretot contra l'independentisme. No? I aquí a Catalunya aquests grups de moment no tenen molta implantació. L'Espanya en Marxa agrupa formacions que estan més aviat arrelades a Madrid, però sí que hi ha un grup dins de l'Espanya en Marxa, que és Democràcia Nacional, i la facció juvenil de Democràcia Nacional, Democràcia Nacional Joven, és la que més s'ha de tenir en compte aquí a Catalunya, perquè és la que més implantació té a Catalunya. Democràcia Nacional Joven la dirigeix el Pedro Chaparro, l'acompanya del Pedro Chaparro, és de Vallirana, i per tant el Pedro Chaparro passa bastant de temps doncs, a Barcelona i al seu entorn, i últimament doncs, han vist moltes pintades de Democràcia Nacional Joven que intenta fer proselitisme entre el jovent aquí a Catalunya. I ja per acabar, pràcticament, hi ha el Frente por España, que també doncs, és un grupuscle de nova aparició, aparegut, doncs, es va presentar en societat el 12 d'octubre passat a Barcelona, ha aparegut també en el context actual de debat doncs, sobre el dret a decidir a Catalunya, i és una reacció també netament feixista, explícitament nostàlgica dels règims dictatorials, i que és molt de carrer, diguéssim, està molt al carrer. No? Jo us he marcat una mica, aquí en colors, els que tenen un potencial violent immediat preocupant, que serien doncs, la gent de l'Espanya en Marxa, que explícitament han dit que si cal habrá derrames de sangre, i la gent del Frente por España, que en el seu discurs, en els últims mesos, doncs, també han mostrat una predisposició a la violència preocupant. No? I preocupants, però no tant per la seva explícita predisposició a la violència, sinó per la seva capacitat de reclutar gent a través doncs, del seu discurs més amagat i més populista, doncs, són Plataforma per Catalunya i el Casal Ramon. Per tant, concentrem-nos en aquests dos últims, no? Plataforma per Catalunya i el Casal Tramuntana. I comencem amb el Casal Tramuntana. Ara us descriureu una mica en quin context s'enquadra el Casal Tramuntana, quin discurs tenen i quina simbologia fan servir, perquè si vosaltres sou doncs, joves activistes que feu acció política, sapigueu identificar quan grups semblants al Casal Tramuntana doncs es presentin, perquè aquests grups, una de les característiques que tenen és que en el nou marc de mobilitzacions socials, el nou cicle de mobilitzacions socials que hi ha doncs, en els últims anys, intenten fer antrisme, i s'ha donat a Catalunya no tant, perquè possiblement hi ha una sensibilització més gran, però a altres parts de l'estat espanyol s'han donat molts casos d'intent d'antrisme de grups similars al Casal Tramuntana en determinats moviments de protesta. No? Per tant, la intenció d'aquesta breu descripció del Casal Tramuntana és donar-vos unes eines per saber identificar discursos d'aquest tipus. Els anomeno patchwork ultras perquè és un terme que van desenvolupar uns periodistes alemanys que l'any 2003 eren especialistes en cobrir l'ultradreta i l'any 2003 van anar a cobrir una manifestació neonazi a Berlín. I es van trobar uns neonazis molt raros, perquè es van trobar uns neonazis que ja no eren, no tenien estètica caprapada, no anaven amb botes, no anaven com els neonazis doncs, dels anys 90, sinó que inclús, és a dir, tenien una estètica molt similar als grups autònoms d'Alemanya, una estètica que recordava el moviment Ocupa, inclús mostraven símbols del Che. I clar, aquests periodistes no en tenien. I per tant van començar a investigar què havia passat a l'escena ultradretana en els últims anys i havien descobert que l'escena ultradretana, per renovar el seu discurs i aconseguir fer millor el seu proselitisme, havia estat molt més permeable a altres influències culturals i que la permetessin renovar el seu discurs i renovar la seva estètica, que fins llavors era capaç. I per tant, davant d'aquesta nova ultradreta més permeable, més capaç d'agafar elements culturals, no només caprapats, doncs els van anomenar patchwork ultras. No? I això que ha passat a Alemanya i això que ha passat doncs, a molts llocs d'Europa, com després veurem, també ha començat a passar al Principat en els últims anys amb l'aparició d'expressions com el Casal Tramuntana,
que els Països Catalans doncs, no és l'única expressió d'un casal que intenta doncs, fer activisme doncs, amb l'obertura d'un casal, sinó que al Castelló tenim el projecte Impulso, que és exactament el mateix model i que a més mantenen relacions i es troben, normalment a mig camí entre Castelló i Barcelona, per tant, a la demarcació de Tarragona, es van trobar a Tenissa el primer cop i a Morella el segon cop, al nord de Castelló. Després, i aquest són aquesta és l'expressió més clara que tenim aquí a casa nostra, aquí a Catalunya. No? Altres expressions que tenen arrelament en altres llocs de l'estat espanyol i que val la pena conèixer, perquè de moment no tenen molta presència a Catalunya, però podrien tenir-la en el futur, són la Liga Joven, que és un grup juvenil, és el grup juvenil del Moviment Social Republicano, que ha aparegut recentment, i que també té un discurs molt similar al Casal Tramuntana, i Respuesta Estudiantil, que és un grup que intenta fer activisme als campus universitaris, presència a campus universitaris, especialment doncs, a fora de Catalunya, però que ens podríem trobar en algun moment aquí, que per tant val la pena conèixer. Us ensenyo també alguns símbols que utilitzen aquests grups perquè els pugueu identificar, perquè són símbols que han desenvolupat precisament des de la consciència que símbols més clàssicament neonazis doncs, són fàcilment identificables i per tant han volgut desenvolupar altres símbols que fossin més dissimulats i fossin més difícils d'identificar com a ultradretans i per tant val la pena anar-los familiaritzant. Aquest groc sobre fons negre és una lambda que han desenvolupat els identitaris francesos inspirats en un símbol espartà i que també s'utilitza doncs, aquí a Catalunya. Al costat veieu una tortuga. Aquest símbol de la tortuga ja s'ha identificat sobretot al camp de l'Espanyol i amb entorns propers al Casal Tramuntana i al camp de l'Espanyol doncs, amb entorns propers a les Brigades Blanquiazules. Prové d'Itàlia i és el símbol de la Casa Pound a Itàlia, que és un d'aquests moviments de patchwork ultradretans europeus que ha tingut més èxit i en el qual es van inspirar els activistes que van fundar el Casal Tramuntana per fundar-lo. I a baix tenim un símbol molt raro, que és una mena d'estelada, que és un invent de moviments ultradretans dels anys 80, del moviment patriòtic català, que eren, que no sé, el seu nom pot portar confusió, no era un moviment independentista, al contrari, era un moviment espanyolista. Ara entrarem en quin tipus d'espanyolisme defensen aquests grups i que van desenvolupar precisament per respondre al separatisme. Van desenvolupar doncs, aquesta estelada seva pròpia. Aquesta estelada als anys 80 doncs, la van utilitzar aquests grupuscles. És un símbol que estava oblidat i que últimament s'ha tornat a veure, especialment a l'entorn del barri del Clot de Barcelona, on està el Casal Tramuntana, perquè alguns dels pares intel·lectuals del Casal Tramuntana doncs, són vells activistes doncs, dels anys 80 que havien estat enquadrats en el moviment patriòtic català. Quines característiques tenen doncs, grups de patchwork ultradretans com seria el Casal Tramuntana? No? Una característica discursiva és que tenen un discurs precisament anticapitalista. No? I això pot portar a confusions alguns cops perquè doncs, fan accions contra els bancs, van a reclutar gent doncs, a les cues de les oficines d'aturats, etc. No? És un discurs que al principi doncs, pot confondre, però que a una segona ullada els revela com a neofeixistes, perquè no s'ha d'oblidar que el feixisme ja en la seva gènesi també tenia un discurs crític amb el capitalisme, tot i que després doncs, el règim feixista es partessin amb sectors de la gran burgesia, però que aquest discurs, aquest toc anticapitalista, aquest toc estracerista ja estava present doncs, en els primers moviments feixistes dels anys 20. No? Un discurs, ara per exemple, el Casal Tramuntana ha desenvolupat una entitat que es diu Hibernatura, un discurs pseudoecologista, que també doncs, sobta, no? I ara doncs, els activistes del barri del Clot els ha sobtat, que ha inventat una entitat que es diu ecologista, no? Els del Casal Tramuntana, però que no sobta tant si pensem que aquesta estratègia que era fer el Casal Tramuntana doncs, han utilitzat amb anterioritat altres moviments neofeixistes i de nou que és una característica que en el moviment feixista clàssic dels anys 20 i 30 doncs ja està, no? Aquest discurs agraritzant en rebuig
de la modernitat urbana, diversa, en rebuts d'aquesta modernitat també democràtica, aquest retorn a les arrels agràries de la nació, doncs ja estava, doncs, inclús van ser polítiques del règim feixista a Itàlia, del règim nazi a Alemanya i doncs també d'aquí del règim feixista en algunes ocasions. No? I un discurs assistencialista, segurament molt de vosaltres doncs, ho heu vist en altres llocs d'Europa, com Alba Daurada, doncs, que és un moviment més clarament neonazi, ha fet recollides d'aliments per gent desafavorida, no? Que al principi doncs, també pot sobtar, però després si llegeix la lletra petita, les recollides d'aliments i les joguines que ha fet el Casal Tramuntana són pals de casa, no? Diguéssim. És a dir, és una iniciativa que implica un discurs xenòfob molt gran. No? A nivell de discurs nacional també pot sobtar, perquè el neonazisme més explícit, com per exemple el de l'Espanya en marxa, defensa un discurs nacional clarament anticatalà i clarament uniformitzador i hostil cap a tot el que és l'expressió d'una identitat, d'una mínima identitat catalana, i en canvi aquests patchwork nazis catalans tenen una especificitat, que és que veuen molt més de tradicions carlistes i per tant sí que reivindiquen, com hem vist doncs, amb aquesta estelada estranya que utilitzen, certs elements catalans, però sempre enquadrats des d'una concepció regionalista del que és la catalanitat dins de la pàtria gran, que per ells és l'Espanya, i per tant doncs, segueixen emmarcats dins de l'Espanya. I finalment doncs, una estètica que intenta amagar doncs, expressions doncs, més capgrapades i que intenta doncs, passar més desapercebut. No? Aquests patchwork neonazis catalans tenen referents a la resta d'Europa, de grups que han fet una evolució similar, grups de carrer que han fet una evolució similar en altres països, com són el Bloc Identitaire a França, i el Casal Tramuntana i els joves, la Joventut Identitària per Catalunya, s'inspiren doncs, clarament doncs, i tenen contactes amb el Bloc Identitaire. El Casal Tramuntana també va néixer amb una inspiració explícita a la Casa Pound, que és un grup que s'anomena explícitament el feixisme del tercer mil·lenni a Itàlia, però que ha aconseguit crear una xarxa de casals i una xarxa doncs, de ràdios i de grups a Itàlia en els últims 10 anys, i en els que s'anomenen nacionalistes autònoms a Alemanya, no? Que també són una nova expressió d'aquesta altra dreta. No? La incògnita és si la gent, si aquests patchwork neonazis catalans, que ara han començat a militar doncs, en el Casal Tramuntana, derivaran cap a una oferta política, enquadrant-se en Plataforma per Catalunya o creant noves formacions, i fins a quin punt són capaços d'arribar a exercir la violència. Això és el que passa una mica al carrer, no? Això és, en el carrer tenim l'aparició en els últims anys d'aquests patchwork neonazis, no? Després, a nivell d'institucions, aquí a Catalunya, com tothom sabe, com tots sabeu, tenim Plataforma per Catalunya, un partit ultradretà. No? Jo vull descriure una mica el creixement que ha tingut Plataforma per Catalunya, però seria molt avorrit doncs, descriure una mica doncs, quin èxit electoral van tindre el 2003, quin èxit electoral van tindre el 2007, el 2010, el 2011, i per tant el que vull fer és una mica analitzar el creixement que han tingut per desmuntar un tòpic que se sol repetir molt i que jo crec que és molt perniciós també perquè fa que no es percebi molt correctament el fenomen Plataforma per Catalunya, la qual cosa dificulta després que se li doni una resposta adequada des de l'activisme antifeixista. No? Per tant, jo el que vull posar en dubte és el tòpic de Plataforma per Catalunya, així com molts moviments ultradretans, és una expressió de temps de crisi. Jo sostinc la tesi que la crisi possiblement és una condició potser necessària per l'aparició de Plataforma per Catalunya, però en cap cas és una condició suficient per explicar per què Plataforma per Catalunya ha tingut èxit, ha aconseguit tenir cert èxit aquí al Principat. No? I per apropar-nos al fenomen electoral Plataforma per Catalunya i per intentar entendre aquest fenomen, jo crec que el primer, bueno, com a periodista, el primer que faig és sentir què diu la gent. No? Llavors us convido a sentir aquí els motius d'un jove de 22 anys, que el 2011 va votar Plataforma per Catalunya, és veí de l'Hospitalet, estava aturat, el vaig entrevistar a la porta del col·legi electoral, havia anat a la tarda a votar Plataforma per Catalunya,
I el que expressava era una mica descontentament amb els partits polítics clàssics, no? Perquè m'explicava que ell sortia de votar Plataforma per Catalunya i al matí havia visitat la campana que en aquell moment hi havia a la plaça de Catalunya de Barcelona. No? Per tant, per començar a analitzar les causes del creixement electoral de Plataforma per Catalunya, escoltem què diu aquest cas. No sé si... polítics tradicionals, obert, sense massa prejudicis i sense massa idea ni sense massa categories polítiques, a tot el que sigui nou, capaç d'anar a l'acampada pel matí votar Plataforma per Catalunya a la tarda, que vota Plataforma per Catalunya. Plataforma per Catalunya té 60.000, una bossa de votants d'entorn 60.000 persones avui en dia a Catalunya. Segurament seria erroni dir que a Catalunya hi ha 60.000 neofeixistes i per tant preguntem-nos què fa que personatges com aquest Manuel Martín doncs, votin Plataforma per Catalunya. No? Com deia, la primera tesi que es diu sempre és la crisi, no? El tòpic de la crisi. No? I si es mira l'evolució del vot a l'extrema dreta a les autonòmiques des de l'última dècada, pot semblar que sí, no? Perquè veiem que després de l'aparició de la crisi el vot a l'extrema dreta es dispara. No? En vermell tenim el vot a Plataforma per Catalunya, això és el vot a les altres opcions ultradretanes que es presentaven a les eleccions i això és el total de vots de totes les opcions ultradretanes. No? Però si mirem més al detall aquests resultats i aquesta evolució electoral en l'última dècada, comencem a desmuntar una mica el tòpic de que tot és imputable a la crisi. No? Per exemple, quan mirem què ha fet l'altra extrema dreta, la que no és Plataforma per Catalunya a les eleccions autonòmiques. No? El 1999 es va presentar Falange Espanyola de les Fonts, el 2003 a les eleccions autonòmiques es van presentar Espanyols bajo el separatismo i el Movimiento Social Republicano, el 2006 el Movimiento Social Republicano i la Plataforma Delante Catalunya, Alternativa Espanyola, el 10 la Falange de les Fonts un altre cop i el MSR, i el 2012 aquest grup del qual us parlava abans, Via Democràtica. No? I aquí veiem que, a pesar de l'aparició de la crisi, del 2006 al 2010, cau el vot a les altres opcions polítiques d'extrema dreta. No? El 2006 van ser les eleccions que es van celebrar després de tot el debat de la reforma de l'Estatut d'Autonomia i les que van servir perquè Ciutadans entrés al Parlament. Per tant, aquí hi ha un factor també de debat nacional que també té a veure amb el creixement o amb la caiguda de l'adhesió a les ofertes d'ultradreta i que ho feia també de la crisi. No? Després, això pel que fa a les altres opcions ultradretanes més enllà de Plataforma per Catalunya. Pel que fa a Plataforma per Catalunya, si mirem l'evolució que ha tingut els municipis des del 2003, que és quan va aconseguir entrar per primer cop doncs, en els primers municipis amb 5 regidors,
Veiem que l'evolució de Vox té una evolució més exponencial que ja comença, és a dir, és una tendència exponencial que comença abans de l'aparició de la crisi que podríem situar per aquí, diguéssim, no? És a dir, l'evolució doncs, és molt més exponencial que galvanitzada per la crisi, no? Això pel que fa al nombre de regidors. I si mirem quina és l'evolució de Plataforma per Catalunya fins avui en dia, en nombre de regidors que té, veurem que en plena crisi està caient. Perquè Plataforma per Catalunya, després de les eleccions municipals del 2011, que va treure 67 regidors, que van ser el seu major èxit, ha anat perdent regidors. És a dir, hi ha hagut 15 regidors que han abandonat la formació, ara mateix en té 52, ha perdut un 22,1% del nombre de regidors total. Per tant, veiem que en plena crisi, malgrat el tòpic que ens diu que Plataforma per Catalunya és un efecte de la crisi exclusivament, està patint a nivell institucional, a nivell de regidors, una crisi dins del partit, cosa que no quadra bé amb la tesi, de que és tot imputable a la crisi, no? I de fet, si mirem el resultat de Plataforma per Catalunya més enllà de les eleccions municipals i de les eleccions autonòmiques, a totes les eleccions a les quals s'ha presentat des de l'any 2003, també les generals de l'estat espanyol, veurem que evident, sí que hi ha un moment en què es disparen els vots del 2007 al 2010, però que després del 2010 els vots a Plataforma per Catalunya han anat caient, no? Cosa que tampoc quadra amb la tesi de que és efecte de la crisi, no? Per tant, això ara és una cosa. Per tant, vull desmuntar el tòpic que diu que la preocupació pels immigrants, la xenofòbia, etc., és un efecte de la crisi. És més, jo diria que la preocupació pels immigrants era una cosa que ens podíem permetre quan no teníem altres preocupacions. Això és l'evolució segons el FIS, segons les enquestes que fa el FIS a tot l'estat espanyol, el nombre d'entrevistats, el percentatge d'entrevistats que deien que la immigració per ells era un problema i que deien que l'atur per ells era un problema en les diverses onades d'enquestes del FIS, no? Perdoneu-me perquè aquí hi ha un error, aquí es veu que l'atur es dispara com a preocupació, sí, en crisi l'atur s'ha disparat com a preocupació, però no tant, això és un error. Per tant, fins aquí. Vale. I aquí es veu com, contrari al que es calia esperar si s'admet que els moviments xenòfobs a la població creixen quan hi ha descontentament econòmic, així la preocupació per la immigració no creix de forma paral·lela a la preocupació per l'atur. És a dir, quan la gent està més preocupada per l'atur, està menys preocupada per la immigració i viceversa. Per tant, els moviments xenòfobs i les preocupacions xenòfobes a la població no van de la mà amb el patiment econòmic que pugui tenir la població. I si ens fixem en més detall quina ha estat la preocupació per la immigració segons les diverses onades del FIS en l'última dècada, veiem que la preocupació per la immigració no és un fenomen de la crisi, sinó un vici dels rics. És a dir, quan les coses anaven bé, quan la gent tenia feina, quan hi havia creixement econòmic, cada cop estaven més preocupats per la immigració. I quan les coses han començat a anar malament i la gent ha tingut altres preocupacions al cap, que anar-li a buscar les pessigolles al seu veí pel sol fet que el veí sigui d'un altre país, han anat deixant la immigració, han anat perdent preocupació per la immigració. Per tant, aquí veiem les limitacions una mica de la tesi de no, és que Plataforma per Catalunya i els moviments xenòfobs són un efecte de la crisi. Si no són un efecte de la crisi, què pot determinar el creixement de Plataforma per Catalunya? Bueno, doncs si mirem l'evolució que ha tingut des del 2003 que va aparèixer fins al 2011 i veiem on ha crescut, podem trobar altres pistes per mirar d'entendre quines són les causes del creixement de Plataforma per Catalunya, no? I si ens fixem en l'any 2013, això són uns gràfics extrets de la única, la primera i fins ara l'única tesi doctoral sobre el creixement de Plataforma per Catalunya que s'ha fet, que és una tesi doctoral de l'Aitor Carr, Aitor Hernández Carr, veiem que va començar doncs, molt focalitzada a Osona, evidentment, on és el Josep Anglada,
i on va fundar Plataforma per Catalunya, primer com a plataforma bigatana, la Segarra, l'entorn de Cervera, i el Baix Penedès, a l'entorn del Penedès, on tenia feus. No? El 2007 va aconseguir mantenir aquests feus, bàsicament, i poca cosa més, amb una mica de creixement a la Catalunya central, però no massa, va passar de 5 a 17 regidors, i l'explosió es va produir l'any 2011. I l'explosió va produir l'any 2011 perquè Plataforma per Catalunya va aconseguir fer el salt d'aquests feus, és a dir, d'Osona, la Segarra i el Baix Penedès, on tenia els seus feus, molt territorials, a, bàsicament, l'àrea metropolitana. És on va aconseguir el gruix de regidors que li van permetre treure uns resultats de 67 regidors. Per tant, Plataforma per Catalunya va aconseguir fer explotar el seu creixement aconseguint fer el pas dels feus territorials que tenia fins a llavors, molt localitzats, a entorns urbans, a barris de classes populars, a votants de classe treballadora, com aquest Manuel Martín, que hem sentit abans, que se sentien decebuts per les opcions polítiques tradicionals. Per tant, si volem entendre el creixement de Plataforma per Catalunya, més enllà del context de crisi, el que ens hem de preguntar és per què aquestes classes populars d'aquests barris de classe treballadora se senten interpel·lats per l'oferta electoral de Plataforma per Catalunya. I per tant, ens fem un mal favor si diem no, és una cosa de la crisi, quan passi la crisi passarà el problema. I per tant, sobretot com a moviments polítics d'esquerres, cal plantejar-se què ha passat perquè aquests barris, que normalment doncs, és on l'esquerra hauria d'estar més articulada i més mobilitzada i els votants haurien d'estar més mobilitzats per opcions d'esquerres, se sentin orfes i vegin atractiu amb una oferta electoral com la de Plataforma per Catalunya. I això és especialment interessant fer-se aquest plantejament aquí a Tarragona i quan es fa activisme polític aquí a Tarragona, perquè el desembre passat el Josep Anglada va estar a Tarragona i va presentar la que està aquí a la dreta d'Anglada, que és una senyora que es diu Anna Romeu, no sé si aquí hi ha molta gent que la coneix o no, però és la nova delegada de Plataforma per Catalunya aquí a Tarragona, i a nivell d'organització Plataforma per Catalunya sembla que està disposada a plantar batalla electoral aquí a Tarragona. El Josep Anglada va declarar, ja us dic, fa un mes, aquí, que Tarragona podria ser, era el seu desig, que fos la primera capital de província que on Plataforma per Catalunya tingui representació. Per tant, hi ha un perill que val la pena doncs, plantejar-se aquí a Tarragona. No? I més quan veiem que a Tarragona, després de Barcelona, és l'altre lloc de Catalunya on forces que també apel·len a persones de classes populars decebudes amb les formacions polítiques tradicionals com Ciutadans han aconseguit tenir èxit, i per tant si Ciutadans ha tingut èxit hi ha el perill que forces com Plataforma per Catalunya, que en alguns llocs de l'àrea metropolitana de Barcelona es pot demostrar que han substituït directament, és a dir, que són complementaris, que gent que vota Ciutadans en unes eleccions vota Plataforma per Catalunya en unes altres eleccions, si això passa a l'àrea metropolitana es corre el risc que també passi aquí a Tarragona. Per tant, és important plantejar-se com combatre doncs, aquestes causes que he exposat, no? Que són unes causes que tenen molt més a veure amb la desmobilització de classes populars que amb l'aparició de la crisi. No? Per tant, us presento unes tesis que ara doncs, podem debatre. Primer de tot, com deia, Plataforma per Catalunya no és només un partit afecte de la crisi, sinó que cal veure Plataforma per Catalunya no com una malaltia en si, sinó com el símptoma d'una malaltia, i d'una malaltia que és la desmobilització de les classes populars, i fins a cert punt, i aquí vull utilitzar el terme CHAP, que és un terme que ha desenvolupat un periodisme anglès, un periodista anglès molt jove, per explicar com després d'un parell de dècades de discurs neoliberal s'ha estigmatitzat la classe treballadora i els propis membres de la classe treballadora han tingut la impressió que per triomfar havien de passar de ser treballadors a ser emprenedors, havien de passar de ser treballadors a classe mitjana i per tant despreciaven els que es quedaven a la classe treballadora com a CHAP, que seria la traducció, és un terme anglès que aquí traduït seria choni, diguéssim, no? És a dir, com
aquesta aparició del que aquest periodista anglès ha denominat el CHAPS, és a dir, aquesta classe treballadora estigmatitzada, desmobilitzada i despolititzada, doncs ha facilitat l'aparició de Plataforma per Catalunya com una formació que era atractiva doncs, en aquestes classes populars desmobilitzades. No? I bé, després, per tant, d'això es deriva una tesi per l'activisme antifeixista, que és que per atacar la ultradreta cal atacar-la des del cor de la societat i no des de l'extrem de la societat. És a dir, si nosaltres percebem la ultradreta, les expressions d'ultradreta, com a coses que estan al marge de la societat, no serem capaços d'entendre com en el cor de la societat hi ha moviments, com per exemple doncs, aquesta estigmatització de la classe treballadora, que cal tenir en compte per poder combatre l'ultradreta. Per tant, la feina antifeixista de resposta als grups ultres que es puguin presentar als barris, que es puguin presentar a les ciutats, és molt important, és a dir, la resposta en aquests grups, però també cal no només respondre en aquests grups que apareixen a l'extrem de la societat, sinó combatre les causes al cor de la societat que faciliten l'aparició d'aquests grups que, repeteixo, no són malaltia, sinó el símptoma d'una malaltia que està molt més dins de la nostra societat i que té molt a veure doncs, amb l'estigmatització de la classe treballadora, etc. I per tant, tesi 4, si volem atacar l'ultradreta, la feina antifeixista clàssica és molt important, però també és molt important remobilitzar les classes populars. I jo aquí sempre faig una tesi que pot ser provocadora, i amb això acabo per obrir el debat, que és que la feina, per exemple, la unitat contra el feixisme i el racisme està molt bé, la feina de l'antifeixisme clàssic també està molt bé, però que possiblement l'entitat que més ha fet per atacar i per posar un dic de contenció a la xenofòbia que havia crescut als barris en els darrers anys abans de l'esclat de la crisi i l'augment de força de grups com Plataforma per Catalunya, no són entitats que fan feina antifeixista, que són imprescindibles, no posen dubte, sinó entitats com per exemple la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, que són entitats que han contribuït a tornar a mobilitzar gent que estava lluny de la mobilització, que estava ficada en la seva vida privada i que doncs, podia subscriure opcions xenòfobes i que en els últims anys s'ha remobilitzat i a més s'ha remobilitzat, i això és una cosa que es veu molt a l'àrea metropolitana de Barcelona, s'ha remobilitzat colze a colze amb nous catalans, amb gent nouvinguda en els últims anys que comparteix com a classe popular el mateix problema que tenen les classes populars catalanes que portaven més temps aquí, com és, per exemple, el problema de la hipoteca, i que lluitant plegats nous i vells catalans han començat a construir una cultura política comuna, mobilitzada, posicionada des de l'esquerra, que facilita que aquesta gent estigui molt millor vacunada per el cas que algú arribi al seu barri, comenci a repartir pamflets i vagi al mercat i digui que el problema és dels que venen de fora, que ens prenguin la vida. Aquesta gent serà molt més difícil de mobilitzar per Plataforma per Catalunya que la gent que no estava mobilitzada.